menjar marisc és car? No sempre. Teniu els músculs que són molt bons i molt baratos. Els podeu trobar a molt poc preu en el mercat. Els podeu fer de moltes maneres, sols o per acompanyar qualsevol altre guisat, ja siguin uns fideus, uns arròs, un suquet, qualsevol tipus de guisat mariner que feu, si li poseu uns quants músculs a dins sempre quedarà més bo. També els podeu fer sols, oberts només a la cassola, al vapor, que són extraordinaris, o amb algun tipus de salsa, des d'una salsa verda, una mica d'all, el vi blanc, o, com són tan coneguts, a la marinera. Jo avui us ensenyaré a fer una recepta una mica més elaborada que us agradarà molt i us farà quedar com bons cuiners. Els farem en suquet, un suquet de músculs amb patates. Què us sembla? I ho farem amb aquests músculs que he comprat, que fixeu-vos són del Delta de l'Ebre, músculs catalans. Què més voleu? Anem cap a la cuina. El primer que farem és netejar els músculs un a un traient totes les barbes. Un cop nets els ficarem en un plàstic a sota l'aixeta amb força aigua que quedin ben nets i a continuació els posarem dins una olla. Afegirem en aquesta olla aproximadament 1 litre d'aigua, taparem, engegarem el foc i esperem que bulli perquè s'obrin tots. Això passarà ràpidament, 3-4 minuts com a màxim. Veieu? Ja estan oberts tots. Ara el que farem serà ficar els músculs en una escorredora i colar el suc obtingut que reservarem per fer després la salsa. Ja ho tenim, ben coladet. Vinga. Ara separarem els músculs de la clova. Ens quedarem la carn en un costat i les cloves ja per llançar, no farem per res. A continuació agafarem 4 o 5 anys, els aixafarem una mica i els picarem ben petits, ben picoladets, així petitets, per fer sofregit. Un cop picolats els reservarem i farem el mateix amb un parell de cebes, també, picades petit. Tot això és per fer un sofregit, d'acord? Així és que ha de quedar tot petit i regular. Mireu que ràpidament que ho faig jo. Vosaltres ho podeu fer una mica més a poc, d'acord? Un cop així, farem l'altra part del sofregit, que és el tomàquet. Agafeu 4 tomàquets vermells, com jo, o una mica més vermells, a poder ser, i li tregueu el primer de tot les llavors i l'aigua de vegetació. Ho podeu fer així, amb els dits, o també els podeu pelar i tallar-se de uets petits. Jo ho faig de totes dues maneres. Ara els ratllaré, en aquest cas els ratllarem per aconseguir la carn i treure les pells que no fan cap falta. A continuació, en la cassola que farem el suquet, afegim un bon raig d'oli i posem els alls que tenim picolats. Engeguem el foc i comencem a sofregir fins que comencin a daurar-se. Anem remenant perquè es daurin regularment, homogèniament, tots per igual. Veieu? Han de començar a daurar, que no se sofregeixin massa, perquè llavors ha de coure amb la ceba que afegim immediatament. Ceba que tenim picolada i anem sofregint. D'acord? No anem a buscar un sofregit molt fosc. Mentre picarem una mica de julivert i fonoll del bosc. Encara fa olor del bosc, el fonoll. Vinga, el piquem ben petitet, així, totes les herbes juntes, fins que quedi ben fi. Mireu, tenim el sofregit, la ceba, que ja està duradeta, la veieu com està? No cal més. Afegim les herbes trinxades, això farà que sigui un sofregit més fresc i més aromàtic. El remenem una miqueta i afegirem un raig de vi blanc. Això servirà perquè la ceba s'acabi de coure bé i es perfumi una mica. Vinga, deixem reduir l'alcohol i afegim el tomàquet que tenim ratllat. Vinga, tot cap endins. Afegim. Ho remenarem una miqueta i farem que cogui com tot bon sofregit, a poc. Una mica de sal. I anem per l'altre ingredient fundamental d'aquesta recepta, les patates. Les pelem i les tallarem així, a trossos, escapçant-les, perquè llavors deixin anar el midó i lliguin el suquet. El sofregit ja està fet, us fixeu? Afegim les patates, remenarem una miqueta, així, i ara a continuació afegirem el suc de cocció dels musclos. Tapem, deixem coure fins que les patates siguin toves i es comencin a desfer per les cantonades i ja ho tenim. Tornem a afegir els musclos en l'últim minut, recordeu que ja estan cuits i això ja ho tindrem. Tapem,
i deixarem coure un minut o dos. I a l'hora de servir jo he afegit un alioli que tenia fet a la nevera, així són uns puntets, ho posem ben maco, que quedi professional. I a més, doncs, també uns brots del mateix julivert que hem fet servir abans i del fonoll aquest tan meravellós que hem agafat aquest dematí al passeig pel bosc que hem fet. Mireu, així és una mica, tampoc us passeu, el fonoll és molt intens i dona un punt aromàtic. De fet, el fonoll és la més marinera de les herbes. Finalment li posarem uns talls de guindilla en vinagre, peperot d'aquests, allò que diuen piparra, per fer un contrapunt àcid i ja ho tenim, tan sabrós com baratet.